Participar al calendari de Puntes Rebels aquest 2020 va fer molta il·lusió perquè ja coneixia el projecte de l'any passat. Brutal. No sé, especial, diferente. Que fos tan participatiu ha sigut molt xulo, m'ha agradat molt. M'ho he passat d'allò més bé i ho tornaria a fer 1000 vegades. Puntes Rebels és un projecte activista i polític curat des dels feminismes, la diversitat, l'interseccionalitat, el cooperativisme, el voluntariat, l'art, la creativitat, la cultura, l'acompanyament i la solidaritat. Vaig escriure el mail i vaig dir que sí, llavors vam tenir diversos contactes durant diversos mesos. Cadascuna de les persones que hem vingut hem pogut decidir en quina comissió volíem participar i quina mena de treball i de feina volíem fer. No m'imaginava que hi hagués tant curro darrere del calendari, ja des del procés, no?, de com triar el projecte, on es destinaven els diners. Aquest any, el calendari Puntes Rebels col·laborarà en el projecte que portem a terme amb les dones portadores de mercaderies entre les fronteres de Ceuta i el Marroc. Amb la donació de Puntes Rebels seguirem visibilitzant i denunciant la vulneració sistemàtica dels drets de les dones portadores de mercaderies. Que em convidessin a un calendari feminista representava ser acceptada com a dona. Que acabi tenint aquest projecte també, aquesta vessant feminista. Visibilitzar tot el que han fet les dones és molt potent i que cal fer-ho. I sobretot m'emporto el descobrir més a la meva referent perquè tenia una connexió amb ella però mai l'havia investigat a fons. I m'ha donat peu a buscar més informació i trobar coses que no sabia i que m'han agradat moltíssim. Llevo de trabajar de otra forma en equipo. L'equip és superengrescador, emociona, il·lusiona. Estan cuidats tots els detalls. Tota l'escenografia, Maquillaje, peluqueria... Amb tanta perfecció i tanta delicadesa. I m'emporto un munt de coses, un munt d'aprenentatges, un munt de coneixences. I superenriquidor poder unir-nos tantes dones i fer possible aquest projecte. Que amb equip tot es treballa millor i que ha sortit un projecte superxulo.